Vidal, com es va comentar, és una fractura de terç mig del cúbic que amb el radi sencer es considera doncs, que té inestabilitat i triga de consolidar. A més, estem parlant d'un professional de l'esport, un esport de contacte, i aleshores va semblar el més oportú doncs, crear una estabilització interna, el que es diu una osteosíntesi. Amb aquest tipus de lesions el que acostumava a fer és col·locar una placa collada sobre de l'os del cúbic i bueno, li ha fet una anestèsia axilar amb una mica de sedació i l'evolució de la intervenció ha sigut la normal, correcta, no? Una placa de titani, un dibuixat de 6 forats i 7 pisos i el que es pretén és que pugui començar a moure-ho més allà possible. O sigui, que, tal com dèiem ahir, doncs, intentar estalviar llargues immobilitzacions, que tot i que un jugador, un davanter, doncs, no, sembla que l'extremitat superior no sigui tan important doncs, per córrer, per equilibrar-se i també sí que ho és, i d'aquesta manera doncs, poder assegurar que pugui tornar el més aviat possible als entrenaments. I tal com es va dir, si possible els 2 mesos ja està en condicions de jugar un partit oficial. Evidentment, el futbol és un esport de contacte. El jugador sap que si és un davanter els defenses aniran a marcar territori, aniran per ell, i si saben que té una cama o un braç tocat, aniran a marcar-li la cama o el braç. Aleshores, bueno, el que ja es necessita és que el jugador, doncs, el més aviat possible, ell vegi que pot tornar a moure la mà amb normalitat, això és el que permet la intervenció quirúrgica, i que pugui recuperar aquesta confiança amb la seva extremitat i que pugui entrar a matar i marcar molts gols amb tota confiança. Estava preocupat perquè lògicament ha agafat un mal moment, també un petit peron de l'Espanyol, però bueno, estava confiat i tenia ganes doncs, de l'operació perquè això sap que és el que representa escurçar el temps total de curació. No, guix no, ell ara porta un embenat compressiu, és més que res per controlar el dolor postoperatori, que estigui còmode, que no li pesi, però és només un embenat només de contenció. No? Avui mateix ja d'anar a veure com es desperti de l'anestèsia axilar que s'havia fet, començar amb la mà aixecada, començar a moure els dits, activar la musculatura i d'anar a veure com les ferides ho permetin, treure els punts i començar la fisioteràpia com més aviat millor. Bueno, ell tiene que intentar mantener fondo físico, todo esto ya la colaboración entre todo el equipo de Mutua, Montañesa y los médicos del club y los preparadores, pues se intentará mantenerlo lo antes posible con un vendaje lo más ligero posible que pueda empezar a correr, digamos, para no perder fondo físico. Pero evidentemente será un entrenamiento individualizado, sin contactos, sin rodillazos, ni nada. Yo pienso que lo que comentó el doctor Cervera de que 2 meses es un tiempo razonable para estar en condiciones de jugar un partido oficial de liga o de... De moment el que hi ha que passar és el postoperatori i això es marcarà, pues, d'una forma, dir si serà d'aquí 2 dies o 15 dies, depèn de com vagi la propera setmana. És a dir, es farà una revisió i si la ferida està bé i es poden retirar els punts, pues, aleshores es pot avançar, però si no ja es poden retirar els punts per qualsevol motiu, pues, retrasar una setmana. Sí. Entens? El que intentarem és que sigui el més aviat possible, però dic, ara, estar aquí el dilluns de 15 dies és molt difícil perquè acaba de sortir d'un quiròfan. Aquest és el radi, aquest està normal. El que passa que la característica del... Ho poso aquest costat i ho veureu. La característica de l'avantbraç és que hem de fer aquest moviment. I si un està sencer i l'altre no, hi ha un mecanisme de rosca que aleshores debilita el foco de fractura. Amb un jugador de futbol, si ha d'estar enguixat des de l'arrel dels dits fins a sota l'aixella, ni pot entrenar ni pot córrer i són 2 mesos d'enguixat. I aquesta és la manera de poder pensar en retornar a córrer amb un embenat senzillet tan aviat com les ferides estiguin correctes.